Julio, no saps... I menys mal que si del n'hi ha. Cuidado, Carles. Me'n vaig a sortir, me'n vaig de faena i a d'ells, clar, és que ens ha la música. Así vamos a El papá que no ho ha pensat. A veure, portar uns polverets. Veniu per així, Julio, padre, està el moment. Carles! Julio, per allà on se n'ha pujat el xic no n'hi ha més. Mira, per ahí se tiren bé. No molt bé. No n'hi ha pendent. No va. No n'hi ha neu, xiquet. Des d'ahir també... L'any que estava més nevat. Sí. Hi havia més neu que para humida. Mira. Ahí se van a tirar. Mira. Se pot. Gràcies a ell. Hi ha algo ahí baix. Ai, alguna bret, però pots tirar? Sí. Hay un tros. Y pídame algún tros recte que pots tirar. Ahí, ahí. Mireu el papi. Arturo, els xiquets se poden fer gol de mala. No te preocupes. Arturo, els xicotets si caigueren d'ahí se farien molt de mal. No, lleva Carles, vine així, què t'has fet? Vota ahí. Mira, si te tires sense bolsa, què farem amb la roba? Vull guants! Va, Carles. Xina, és que anem. Uau, que No te pares. Mira, l'assasí es veu tirar perfectament. No vaig a parar ahí que n'hi ha una pedra i el pots matar. ¿Qué farem aquí així o què? Tirem això? Tu no has vist el meu fill com es tira per aquí. Qui? Manuel es tira per ahí millor que per el tu tirador que fa de pedres. No. Va, a veure. Pots? Jo l'agato. Mami! Allà voy! Allà voy. Tu agarra el sac. A tu el sac. Perquè si no no dus pantaló te banyaràs el caroncillo. Perquè si me estoy en la cama. I pues gran gràcia. Va. Quin llibre vols pintar? Agarra el sac! Així no t'han les pentates. Agarra el sac! Arturo, ayúdame a tallar una patata, que es la veía, ¿eh? No, Arturo no sap tallar-se. Una pastilla. Mira, així queda... Primer que tu sal més. Això sal? No, això no és sal. Això és vermell. Això no és tot. És una coseta que... Pues és igual. Sí que estan ben fets. No us comenceu, per favor. Mira, Carles. Mami, jo això no me l'ha picat de sal. Ara te ficaràs. Se m'ho està tot. No, mami. Mira, toco. Ja no, jo crec que ja veuré com t'ho menges. Un poquet. Papi, fíjate. Això és així. Ja. Es tanca la boca. No es fica la mà davant. Por favor, que estás al costado. Què? No puedo ayudarle. Adolfo, te voy a hacer la prueba, papá. M'he tallat un tallat més. Mira, esta es... Les teorías están buenísimas. ¿Vale? ¿A que sí?
Si no tornis a la Coca-Cola no te'l ficaràs. Ara que ho ha de fregar el cul. Yo voy con vuestro Que la moto ya no, cerrado de aquí. Ojo, que como de hecho mucho, ¿eh? Y ahora porque la Aquí. Mira, por este maracapés después de todos los días de gambas, me llevamos mi billete. Ya no encontramos lugar. Vamos a marchar. Espera. Mira, si no los directors no hi No, si no Vols que el presenti el programa? Sabeu si és que farem? Era un cementeri. Voluntareu, Julio? Mira, cople de pa. Ahir s'ha enterrat el deixat junts. Mira, mira estos demonios. ¡Es columpios! De fa, que porten estos fills. Mira, la moto ya de pasar. No tenim cerca. Quan ja té una raça de poquetos. Que yo fui sin mans. La cantidad de fan que n'hi ha allí. Sin mans. Mamà! No, no pares. Jo vaig a votar. Julio. Tocar igual la mà. Clar. I has perdut ahí. ¡No! ¡Ay, ay, sí! No. Artur, a ver si li pegues, No eh? veo cuánto. Ay, Julio. Un bastó, Artur, díxamelo ara que ja vas fort. Pero no agarrarlo. Ah. Ahí, pues ahí se quedó, vale, Juliette. Mamà, espera. Ya no me lo esperé. Agua que no has de beber. Ja caurà. On anem? Al que se n'anem. Esto será desde la cochera, no cochera. Igual a David. Toca tus cosas así. No quieres. Manu, Manuel, Ale, va, cariño mío. Ahora no hemos dicho a la puta que ni se sabe al coche. Bueno, sale. Yo, pero yo no Y ese no, Vale. Manuel, Manuel, vaig a fer tu a la Cosmola. Puja les ulleres que fora. Anem? Manuel, vols que entri a fer tu? Una.